Els alumnes de primer ja estan a punt. En català cantaran El dimoni Squad i en anglès Last Christmas i All I Want for Christmas is You. En nom de l'escola us volem desitjar que tingueu molt bones festes. Que gaudiu de l'actuació i... Moltes gràcies! These tears save me from tears.
Després d'aquesta magnífica actuació, és el torn de primer B, que cantaran l'Àngel i els pastors en català i Hello Father Christmas i Esquina Marín en anglès.
Ara que tenim les dues classes de primer juntes, em fa molta il·lusió compartir amb tots vosaltres un dels moments més bonics de la tarda. Us animarem a acabar la celebració del naixement de Jesús cantant tots junts la cançó que us han ensenyat els vostres fills. No ho dudaria. Просто